Aquest casal és casa vostra. Està obert ara a Sant Andreu i a tots els barris del districte perquè vinguem aquí a trobar-nos, perquè vinguem aquí a construir coses noves, diferents. Estem en un moment de crisi terrible, fortíssima, però estem en un moment de canvi també, que coses que semblaven impossibles fa 2 anys s'han convertit, recordeu, encara no fa una setmana, doncs quan vam tornar a sortir al carrer, milers de voluntaris i voluntàries per canviar. Doncs bé, aquest casal, el fet d'inaugurar-lo avui, és una oportunitat, és una fita més per seguir amb aquest canvi. Els nostres eixos són 1. Lluita contra la crisi econòmica, el primer. 2. Reclamar les competències que són nostres i voler que Barcelona passi de ser una ciutat que òbviament és la capital del país a ser una ciutat que vol exercir desacomplexadament de capital d'estat. I 3. Defensar fins l'últim alè les prestacions socials centrades sobretot, encara que amb reduïdes competències en el cas de l'Ajuntament, amb salut, amb educació i amb serveis socials. Us demano que allà on aneu penseu que aquestes són unes eleccions en les que nosaltres podem fer un salt endavant. Que us n'adoneu que tenim la possibilitat d'introduir allò pel qual fa 80 anys que estem treballant, amb una força que fins ara, en l'època postfranquista, no havíem pogut tirar endavant. Moltes gràcies.